Abans d'entrar en les nostres novetats, faré una mica d'introducció històrica i una mica geogràfica, tot i que doncs crec que ja ho està passant per a tot, no? Per algú que no hagi estat. Després fer un poquet d'història de les arqueòlegs que ens van accedir, de les excavacions que se van fer abans de nosaltres. A partir d'aquestes excavacions antigues i les que han fet aquests darrers anys, la descripció del jaciment de l'or que coneixem, que ja veureu que no, encara queda molt per descobrir, i aquestes noves interpretacions de cronologies hores. I al final unes greus conclusions. Passant a la primera part, dir-vos que el que coneixem quin seria d'avui de Son Parató se centra en aquesta cronologia, entre final del segle IV o començament del segle V fins al segle VIII a Nova, que també això ja vos aniré explicant la dificultat que tenim a l'hora de saber quan va deixar d'estar habitat aquell lloc o com a mínim quan se va deixar d'enterrar allà gent allà. En aquests, això al final del segle IV, principi del segle V fins al segle VIII i IX, tenim tres dominacions, és el que són les Balears. L'imperi romà, que és abans de tot això que vos he dit del segle IV, l'imperi començaria a tenir August, cap al canvi d'era, després el regne de Vàndal i després l'imperi Vicent. Balears fins a aquest imperi, fins a aquest imperi romà, a partir del segle IV ja com una província autònoma, aquesta insulae Baleares o provinciae insularum Balearum. Però aquest domini de l'imperi romà acaba en el 455 en la conquesta dels Vàndals. Els Vàndals munten un regne en el nord d'Àfrica, fonamentalment que és la zona de l'actual Tunísia, i des d'allà conquereixen distintes illes del Mediterrani Occidental, entre elles les Balears. I les controlen durant uns 80 anys, fins a l'any 534. L'any 534 en Justinià envia les seves tropes, Justinià és emperador de l'imperi romà d'Orient, també conegut com l'imperi bizantí, i en un parell d'anys conquereix tot el regne Vàndal, inclòs els Balears. Uns 80 anys sota domini Vàndal i tot acaba l'any 534 amb aquesta conquesta de Justinià. En pocs anys no només conquereixen les Balears, sinó que també part de la península Ibèrica, part de l'actual Marroc, la península Itàlica, altres illes. Però aquests dominis duren molt poc temps. En el segle VII ja han perdut la península Ibèrica a mans de visigots, la península Itàlica han perdut molt de territoris per longobards, mentre que les Balears sí que se mantenen en el domini aquest de l'imperi romà d'Orient o Vicentí. Bé, només un incís, perquè s'han anat publicant, periòdicament se va publicant que si les Balears van estar sota el domini dels visigots, dir-vos que no. Ni les fonts escrites ni les arqueològiques permeten dir-ho, de fet permeten dir tot el contrari, que és que mai van conquerir. I a partir del segle, final del segle VII i sobretot del VIII, ens trobem l'irrupció de l'islam, els musulmans, arriben a la Mediterrània Occidental, van conquerint gran part dels territoris que estaven en mans dels bizantins, i és a principi del segle VIII on hi ha les primeres ràtzies, els primers atacs de musulmans a les Balears. Fixeu-vos amb això, el xerrat que són per a tocar el segle VIII o IX, estan veient que aquí hi ha testimoni de les primeres violències a les Balears.
i entre 707, que és la primera ràtzia documentada de Balears, fins a 902-903, les Balears no estan sota domini efectiu dels musulmans, però ara veurem una de les problemàtiques, un dels temes conflictius que hi ha a saber les Balears en aquest segle VIII a Nova, sota quin domini polític estava. I és que, com vos deia, l'any 707 hi ha documentat aquesta ràtzia, però també se sap que no les compareixen, simplement les ataquen. Hi ha historiadors que defensen que ja en aquell moment s'hauria firmat un pacte de no agressió a canvi de que els Balears pagassin uns tributs. Però oficialment seguirien sent part de l'imperi bizantí. Això a altres illes de Mediterrània Oriental, que sabeu que estan sota domini bizantí, però per por de no rebre aquests atacs també paguen tributs als musulmans. Encara en el segle VIII, però al final del segle VIII, també hi ha unes fonts escrites que expliquen que els musulmans, segurament de Tortosa, ataquen les Balears. O sigui, ja fos perquè no estaven complint els pactes, o ja fos perquè hi havia faccions de musulmans que anaven per lliure, se sap que reben aquests atacs. I també gràcies a nacionals carolingis se sap que hi ha una ambaixada de les autoritats balears que van a demanar ajuda en les poblades cristianes importants d'aquell moment, que eren Carlemany. I no només sabem que demanen ajuda, sinó que sabem que entre l'any 798 i l'any 813 els carolingis envien ajuda en les Balears. D'aquí també hi ha hagut qui ha plantejat si durant uns anys les Balears passaria com un Còrsega, que formarien part d'aquest imperi, d'aquella feina carolingi, però les fonts escrites no viuen. O sigui, en principi seguirien això, baix òrbita bizantina, el que rebent aquests atacs de musulmans i pagant els tributs. I de fet, això és l'ambaixada, aquesta que vos explicava, s'ajuda en Carlemany, i sabem que l'any 848, que és la font que dona més detalls de tot el que passa, les autoritats de l'Àndalus envien una expedició de càstig i aquí sí que especifiquen que els estan castigant perquè no han complert el pacte de tributació. Els de Balears es rendeixen i firmen un pacte encara més perjudicial per ells. O sigui, els tributs encara són molt més forts i no només això, sinó que pareix que també han de pagar amb una part important de les persones que ha de ser. Bé, i tot això, aquest segle VIII-IX amb tots aquests atacs i tots aquests episodis bèl·lics acaben això, l'any 902-903, que ja sí que els musulmans han conquerit les Balears. Això sí que estan segurs, l'any 902-903, fins a dia d'avui, per el que hem trobat a Son Pertor, ja estaria abandonat. El que no sabem és si serien les ràtzies aquestes de 707, o 748, o que no, ja anirem veient. Després, un tema important per xerrar de Son Pertor és l'arribada del cristianisme a les Balears. Ja veurem, estem xerrant d'una iglesia, de baptisteri, i del cristianisme el que donés dos detalles i vos que pot trobar en els estudis que han fet per les fonts escrites se planteja que en el segle III encara no les Balears no s'havien cristianitzats, que era un fenomen posterior, però també gràcies a les fonts escrites se defensa que en el segle VI ja estaria ben cristianitzada la societat balear. Entre el segle III i el segle VI. Recordeu que són per tots, quart, cinquè, sisè, i setè segur, i vuitè o nouè. En fonts escrites pròpiament de les Balears, tenim la sort de tenir aquesta documentació del bisbe Sever de Menorca i d'en Consensi,
que mostren això, que ja el cristianisme de Menorca ja havia arribat a set ciutats havien cristianitzat a principi del segle XV, Xeja de Basíliques, allà d'un monestir, però la ruralia, encara no, no s'havia generalitzat el cristianisme. També una mica de consens, se van conèixer amb els bisbes, se sabien que hi havia un bisbe a cadascuna de les illes, això a diferència del que passa a pràcticament tota la Mediterrània Occidental. Els bisbats estaven centrats a les ciutats, en canvi, les Balears, segurament per ser petitó de les illes, se van passar fonts escrites que el bisbe era bisbe de tota la illa. I d'aquest segle V a Desa, en coneixem en Sever de Menorca, del segle V, després també del segle V, però més avançat, coneixem en Macari de Menorca, en Elies de Mallorca i Nopilio d'Eivissa, i del segle VI en Vicenç d'Eivissa. En general, dir-vos que és això. També de les coses importants que va a Son Parató en el llançament d'aquesta època és que les fonts escrites que fan referència a les Balears són poquíssimes. Ara aquí vos estic fent un resum, però tampoc no tenim massa cosa més. I també en aquestes fonts escrites, perquè vegeu-ho, a partir de la fonts escrites només tenim constància de l'existència de quatre basíliques a les Balears, entre el segle V i que de fet seria entre el segle V i la conquesta de Jaime Jaume, al segle XIII. És a dir, coneixem tres a Menorca i un a Eivissa. I en canvi, ara veurem, gràcies a les fonts arqueològiques, coneixem moltes més basíliques, tenim molta informació d'enterraments, d'inscripcions i moltes altres troballes arqueològiques. De les basíliques destaca les Balears, pròpiament Mallorca i Menorca, per aquests territoris de tota la Mediterrània, on per un territori tan petit se coneix tal volum de basíliques. Avui en dia a Menorca en coneixem 5, a Mallorca 4. I bé, molt centrarem a ser de Son Parató. D'així de la introducció a aquesta geogràfica, a partir de l'estudi dels mapes que se fan els càlculs del que són els camins més fàcil accés de mínim cost, que se diu a l'hora de circular, ja veiem que les basíliques, les tres que se coneixen per aquesta part de Mallorca, estan clarament en el costat d'aquests camins naturals, el que són els camins més fàcils per anar d'un lloc a l'altre, passant per esquivant les muntanyes. Aquest és el camí que va cap a Artà, que és la via verda, és el que passa per Son Parató. És que no sé on està aquest camí, però... Bueno, home, perquè aquí d'aquesta és el que passa més per damunt. No és el que passa per sota el coral, aquesta passa... A lo millor, és el... no ho conec. Continua. Idò... Això, bé, que Son Parató està a uns 10 quilòmetres de la costa, i està relativament a prop d'esport. Jo li deu estar explicant al company de la importància arqueològica de l'esport marí d'esport. És un port natural tan bo des de les antiguitats, va ser la Roger Marià, i també coneixem l'existència de materials també d'aquesta època abans de la Vicentina. Just allà on hi ha la casa aquella, allà on hi havia la basílica, o darrere la basílica de la Garrotxa, que també és del mateix moment. Ja bé, per acabar la introducció geogràfica, veig que Son Parató està a un pla
envoltat de muntanyes, però són, són unes dimensions importants de terres molt bones per fer un reu. També són unes justificacions de tenir una població important per voltants i per veure una mica aquests camps de cereal tan, tan bons que l'envolten. I bé, que també no és difícil l'accés a l'aigua, hi ha molt de pous per la zona, si terres bones, aigua, un lloc ideal per tenir una comunitat humana important. Passant a les intervencions arqueològiques de Sant Bertó, i vos que de les excavacions que estan en marxa des de més antic de les Balears. Ja gràcies a en Joan Aguiló, a Sant Aguiló, se van començar les excavacions en 1912. I els que vos explicaré són aquests cinc blocs, ja ho he dit molt per damunt, aquestes grans fases, Joan Aguiló, Sant Domingo Tugall, Pere de Palau, en dues fases, i es podria tenir una mare marxa. Ja en Joan Aguiló ja va destapar gran part de del que avui en dia és el Pau Volga, a Sant Parató. I el més important és que ja va trobar la basílica i el baptisteri. I una sèrie d'habitacions que també després veurem. També va trobar moltes peces molt bones, també la sort de endevinar allà on hi havia la basílica, moltes d'aquestes peces que se poden visitar en el Museu d'Història de Manacó. De fet, la col·lecció de mossèn Aguiló, com suposo que quasi tot sabeu, passa l'espurna per després posar en marxa el Museu d'Història d'aquí. Clar, mossèn Aguiló el que feia era excavar, treure totes les peces que anava trobant, fins i tot en mosaics, i tornava a tapar, que, com ara veurem. Va tenir la sort de trobar epigrafia, hi ha poca a les Balears d'aquestes fases, monedes, vidre, ceràmica, la col·lecció de mosaics, de les més importants de les Balears, o segurament la més important, i feia això que vol dir que els estreia. Una mostra de model que se poden visitar avui en dia en el museu, una mostra dels que estan en emmagatzems. I a part d'excavar aquesta basílica, el baptisteri i unes habitacions, també sabem que pels voltants, la basílica està aquí, sabem que pels voltants, per exemple, en aquesta zona d'aquí, dona bastant de detalls, va trobar moltes més tombes, que això era el que permetia a ell defensar que la basílica de Sant Bertó en realitat era la basílica de Gullum, una de les ciutats romanes que encara no s'han trobat de Mallorca. Bé, les excavacions s'acaben l'any 1924, amb la defunció de mossèn Aguiló, i així com veig que la fotografia d'avui en dia sí que s'hi veu, si vols fixar massa del 56, no se veu res, allà on hauria d'haver la basílica. Després això anaven excavant i tornaven a tapar. L'any 63 hi va en Domingo Iturgaiz i diu que ja l'únic que pot veure és la piscina grossa, una piscina baptismal grossa, i aprofita per publicar-la. I l'any 67, en Pere de Palol, un dels màxims especialistes d'aquell món cristià primerany, posa en marxa una petita excavació per intentar recollir més dades de lo que hi havia a Sant Bertó. També, supos que tots ho sabeu, però que si qualcú no ho sap, el món, la investigació arqueològica ha evolucionat molt en 100 anys. Cada dia és més fàcil per fer estudis que permeten treure unes dades que fa 100 anys no se podien, no? Per exemple, la detecció de carboni 14, els ceràmics, etc. Ara després veurem algun dels detalls. I llavors, això era
és una de les constants, a mirar de reestudiar coses que ja se mig coneixien, però que clar, cada vegada pots treure més informació. I reparen excavar ben voltant de la piscina grossa, aquesta d'aquí, i van tornar a destapar la part de la piscina petita, van excavar qualque tomba, però poca cosa. En Pere del Palau també, com que va accedir en els manuscrits de Mossèn Aguiló, se va treure a fer un croquis de com podien estar distribuïts aquests mosaics. Però dic, és que és una de les coses que encara no s'han resolt. Perquè en Pere de Palau aquesta planta la fa a partir dels croquis de Mossèn Aguiló, però la següent campanya que veurem, quan està pensant la cívica, veu que no encaixa. I clar, el problema de Mossèn Aguiló, tot i que aquest home va fer una documentació espectacular, va ser al principi del segle XX, és increïble el nivell de detall que va aconseguir. Per exemple, la planimetria que publica és molt, molt aproximada a la realitat. I també els apunts, els croquis, els dibuixos que tenen moltíssim. Però clar, mos imaginem que com que anava excavant a trossos i anava relaçant els mosaics, i a més ell mateix explica que no només hi havia una capa de mosaic, sinó que hi havia una capa d'un munt de l'altre, ara, avui en dia, encara no sabem ben bé com estaven distribuïts dins de la cívica. Llavors dic, en Pere de Palau, l'any 57, planteja aquesta hipòtesi, però després, quan està passant la cívica, diu que no és possible. O sigui, una de les coses que venien encara per fer. I la qüestió, bé, llavors dic, en Palau, l'any 67, es cau una mica el batisteri i poca cosa més. L'any 81, com que se passa era una arada per la zona de l'absis de la basílica, hi ha una sèrie de denúncies i això fa que l'Ajuntament emprengui les excavacions d'una altra vegada. Saps que ho fa a través d'en Alfons Puerto, que segons tenia el senyor Bordoy, no tenia les titulacions ambients per poder fer les excavacions. Hi va haver també una vegada més denúncies creuades i en principi almenys s'havia de fer destapar el que ja havia destapat Mossèn Aguiló, però en realitat s'estaven buidant tombes i això. La qüestió és que hi va haver tal bollit que l'Ajuntament, una mica de... en aquest destapar pues, s'anaven trobant peces bastant bones i s'anaven buidant depòsits, tombes. Llavors la qüestió és que l'Ajuntament se va posar en contacte amb en Pere de Palau per veure si ell volia dirigir una altra vegada les excavacions. I entre l'any 82 i l'any 84, ara aquí sí que ja se va fer una excavació molt més amb extensió, i se va descobrir pràcticament totes les estructures que avui en dia se poden visitar a Pompe de Pompe. Ara varen estar sobretot l'any 82 i l'any 84 i van destapar tot això que després pot ser aniré explicant. Aquí una vista general de lo que era la basílica. Avui en dia se volen els murs restaurats, però tot l'interior està tapat d'arena. Ho veig bé? Sí, això des d'aquí no ho veig. Això és la part del batisteri. Aquí ja s'havien restaurat els murs de l'espai central del batisteri i aquestes habitacions que envolten el batisteri, que també deu dir després ho explicaré. La qüestió és que en Palau era un gran especialista en el cristianisme d'aquesta època i sí que va publicar bastantes coses de la basílica, una mica menys del batisteri, i després de tot el que més no va publicar res. No només no se va publicar res, sinó que l'any 2007 o 2008 encara estava tot el material que s'havia tret en aquells anys en el Museu de Mallorca sense fer anat ni estudiant res. És bastant. Per exemple, aquella potilla de vidre, aquesta àmfora no està restaurada, però
però està completa, se podria restaurar sencera, cranis trepanats, o sigui, coses molt, molt interessants que havien quedat sense estudiar. I ja s'ha de fer de gran facet, és quan, gràcies a l'Ajuntament de Manacó, gràcies sobretot a la de les Sales, que s'acabà lluitar fins al dia d'avui per posar en marxa el projecte i tornar a arrencar les excavacions, però també per tenir el jaciment en condicions, perquè la gent el pogués anar a visitar i també se pogués fer difusió de tot el que ja se coneixia i tot el que aniríem descobrint a partir de les excavacions. I doncs, l'any 2004 i l'any 2005 vàrem arrencar aquest projecte i fins a dia d'avui, cada any, podem estar fent feines a Son Paretó. Aquesta era la imatge que hi havia quan hi va anar l'any 2004. Ja, com que feia molts anys que no s'hi feia manteniment ni res, pràcticament no se veia res. I després també, ara en aquesta foto ja estan tots molt restaurats, però no sabem què va passar l'any 84 perquè de repente s'aturassin totes les excavacions, en Pere del Palau no ha tornat mai més, i va quedar, s'havia restaurat la basílica, però tot el més no, i s'estava desmoronant tot. De fet, eren estructures que l'any 84 estaven bastant bé i que quan vam arribar l'any 2005 havien desaparegut completament. I llavors això, no només hem reescavat racons que quedaven sense excavar, sinó que va acompanyat de la consolidació de les estructures i de la col·locació de cartells perquè la gent, sense dir ni res, pugui anar entenent el que hi ha. I això és el que vos deia, tots aquests anys, en els anys 80 just se començava a excavar amb mètode estratigràfic i avui en dia pues, es fet d'anar molt fixant en tots els estrats que vas trobant, pots afinar més les cronologies de tot el que vas trobant. I també en els anys 80 aquestes ceràmiques que sabien que eren del segle V, VI o VII. Avui en dia ja podem anar afinant més si el segle V és VI o VI o VII. També la mònada no ha avançat massa, però el que feim és que avui en dia garbellem tota la terra que traiem. I de l'excavacions del 82 del 84 no coneixem que s'ha trobat cap mònada. I nosaltres se n'han trobat cada any. Clar, les monedes van molt bé per datar i si la trobes dins aquell mur t'ajuda a datar el mur, per exemple. I un altre dels elements que no s'acomptaven en aquells anys, i menys per les excavacions d'època medieval o d'època de tarda antiga, eren les datacions d'aquest any 14. Jo som per tot, fet ja quasi una trentena de datacions. Tot això pues, mos ha anat ajudant a poder explicar el que ara vos ensenyaré, eh? aquesta nova interpretació de l'edició. Això és el que sou en una fotografia de l'any passat, també que l'any jo la tenim per aquí. La batisteria, tothom té clar. Començant amb la part més allunyada, i aquí em pogut veure que cap a final del segle V o ja inici del VI ja hi comença les estructures, però no totes. Ara veureu que hi ha dues grans fases. I que aquestes estructures estarien en funcionament fins a final del segle VII o ja a inici del segle VIII. Anterior al segle VI no trobava cap estructura, cap ni una aquí. I en el VI, ja ho diré, al final del V, veiem que hi ha dues habitacions, que una només té un enterrament, en canvi l'altra està tota plena d'enterraments, i aquí hi ha tota aquesta altra filera d'enterraments que aniria amb una altra, segurament una altra habitació, que ja s'han perdut una sèrie de morts. Però, fonamentalment, el que veiem en aquesta fase del segle VI és que en aquell lloc era un lloc d'enterrament. Recinte funerari, això amb mausoleus, recinte funeraris. Per exemple, en els enterraments aquest d'aquí, per l'estudi dels ossos, en els ossos passa el mateix que en la fisonomia de la cara, per exemple. Això de típic, per això el nas que tinc és el nas de la família de ma mare.
I doncs als ossos passa el mateix, tenim unes marques que jo les puc tenir perquè genèticament la meva família les té, però potser tots vosaltres no les teniu. Clar, si només surten aquestes marques, perquè són unes marques molt pronunciades, de tots els que s'estudien només surten en aquelles tombes d'allà, els antropòlegs ja poden saber que aquells són de la mateixa família. Jo el volta passat amb aquells d'allà. I aquella agrupació s'ha pogut comprovar que era una agrupació familiar. Vull dir que això, fonamentalment del segle VI, i en canvi, no, bé, això que és un altre recinte funerari que és de la família, no de l'altre, que també, bé, que de vegades si s'interpretava en aquell recinte funerari, si eren de membres d'esclergat o de monjos i tal, en aquest cas, aquí hi ha un infant, aquí hi ha un altre, aquest era un home i aquests tres eren dones, o sigui, serien molt probablement també d'una família. I una de les coses que anirem veient és que tot i que ja estem en el segle VI, que com hem vist ja la societat estava ben cristianitzada, anem trobant elements que són precristians. Això tampoc no m'ho s'ha de sorprendre molt perquè a les fonts escrites del continent hi ha concilis i normes que intenten erradicar aquestes pràctiques, però com que segueixen fent les normes cada existents, és la demostració que la gent no els està fent cas. I són aquests forats que veus aquí. Aquests forats, si te'ls trobes a tombes d'època romana, no té cap problema d'interpretació. Era allà on donaven de beure i de menjar els morts, perquè pensaven que aquests morts estaven en un altre món i tu havies d'anar, en els teus anys passats els havies d'anar alimentant. I llavors cristianisme el que fa és que creuen que si els hi dones de menjar i de beure, els hi dones energia per arribar al cel. Ja ho dic, els bisbes ho intenten erradicar. No, això no té cap ni peus, però sigui passant. Llavors, anant trobant aquests forats, fins i tot aquest d'aquí, quan vam aixecar la lloseta aquesta que estava rateada, vam trobar un os d'una cabra o d'una ovella, des d'aquestes restes de menjar que vivien donat. Jo ja ho deia, món funerari del segle VI, si m'on anaven al segle VII, tapen totes les tombes, o sigui, ja no sabaven, i construeixen moltes més estances. I per tots els elements que hem anat trobant de dins, veiem que és que ja hi fan vida. Han reconvertit el que era una part de cementiri en un lloc de vivendes, d'habitatges. I, per exemple, aquests punts blaus eren sitges com aquestes, forats fets en terra, els agafarien d'argila i tiraven cereals o llegums i després tapaven i així podien conservar durant molt de temps. I una d'aquestes, en aquesta, que encara veig que se conservava l'argila enganxada de la paret, se van fer analítiques i se va veure que hi guardaven ordi allà dins. En aquesta fase del segle VII veiem que les distintes habitacions, o gran part d'elles, hi ha aquests elements, aquestes estrelles, que eren la llar de foc, llocs on per cuinar o per calentir, hi feien foc. A una d'elles encara se va trobar aquesta cassola, pràcticament sencera, on hi falta un trosset de vora. I fins i tot tenia sos d'una sípia de dins. També és una de les coses que tots aquests materials que anirem veient senceres, és per una de les coses que ja entre línies vols anar insinuant. I és que quan se va excavar la basílica, quan se van excavar aquestes habitacions, se van trobar un nivell d'incendi molt potents. I per això aquest final d'aquest lloc, és degut a un gran incendi. Que després veurem les distintes possibilitats de per què hi ha aquest incendi. I, clar, de totes aquestes habitacions, ara aquí falta un mur que no l'hem dibuixat encara, però aquesta porta dona accés a altres estances que aquí,
aquí veus que també surten molts, o sigui, aquí també. En canvi, aquí no. Això hem vist que és un exterior. Des d'aquest exterior, per aquesta porta, s'entra a una casa que ja no té portes per sortir. És una casa entre tres habitacions. I aquesta d'aquí és allà on hi ha la sitja, aquesta d'aquí és allà on hi ha la llar de foc, i aquesta d'aquí, per volums de gerrates que se van trobar aquí, s'interpreta com a magatzem. És l'única casa que han pogut excavar en tota la seva extensió. És aquesta d'aquí. Una recreació idealitzada de com podria ser una d'aquestes estances, però molt, molt inspirada en els elements que hem anat trobant de l'excavació. Per exemple, aquest moll que s'excavaran trobant, aquesta cassola i soia. Així com aquesta casa, no hem trobat cap element d'artesania. En canvi, en aquestes dues d'aquí, en aquesta era la única de totes on se van trobar escòries de vidre, no? Veus? Com aquesta d'aquí. I la interpretació és això, que ja hi havia un artesà que ponia vidre. No sabem si perquè feia peces noves, o perquè reparava d'alees, o simplement ponia peces espanyades per després comercialitzar el vidre, perquè segur que el vidre és molt reciclable. Llavors, en deïtat, o el que podien anar aprofitant. I aquesta altra, aquesta d'aquí, van trobar aquests pans de ferro mig fondre, més de 2 quilos, quasi 3 quilos de ferro mig fondre. És a dir, que aquesta habitació d'aquí hi havia un ferrer que fonia ferro i segurament o reparava o feia eines de ferro. En aquesta habitació on van trobar aquest pans de ferro mig fondre, també hi ha aquest depòsit, que clar, aquests pans de ferro també són d'aquesta darrera fase, d'aquest incendi final. És a dir, que si hi havia ferrer que feia foc en fondre de ferro, necessitava també aigua, i segurament aprofitava aquest depòsit per aigua. Però hem vist que també en altres moments, o anys enrere, per analitzant les parets del depòsit, hem vist que també s'havia estat produint vi, que s'havia tirat el most i el vi s'havia fermentat allà i s'havia convertit el vi. Ja abandonem aquest sector oest, però insisteix que les estructures segueixen cap allà, segueixen cap aquí, això és el que coneixem. Passant en el sector sud, aquí ja veurem que si la vida en segles és un poc més llarga, i aquí, des del començament fins al final, tot és molt funerari. Així com en aquella zona del primer segle VI on s'hi enterrava, i després no. Aquí, en el sector sud, des de final del segle IV o principi del segle V, ja veus que on anem un segle abans. El sector oest començava a final del 5è, principi del 6è. En canvi, el sector sud veurem que hi ha qualsevol element que pot ser un segle anterior. Però ja dic, tot són tombes, van fent tombes una damunt l'altra i l'hem pogut anar identificant les distintes fases. I quan vegeu aquest pintat en negre, és el que està funcionant en aquesta fase. Tot el que està en gris més clar és perquè també està en aquell lloc, però no és d'aquesta fase. És a dir, a final del segle IV, al principi del segle V, l'únic que s'ha conservat, o l'únic que hi havia en tot aquest sector sud, era aquesta tomba d'aquí. És la tomba més antiga que tenim parada, que són per tot el que hem escalat. I això fa al final del segle IV, al principi del segle V. Després, ja a primera meitat del segle V, s'hi fa una segona tomba en el costat. A la segona meitat del segle V, ja se fa un altre recinte funerari molt semblant a aquell que hem vist del sector est.
de tota una sèrie de tombes per voltant. En el segle VI s'hi construeixen una sèrie d'habitacions i aquest mur ja és del baptisteri que després guardem. No? I més tombes. També amb allò que dèiem del món funerari aquest, en tradicions paganes que se mantenen en època cristiana, han trobat una llar de foc i és que és molt típic que en aquests cementeris encara se feixa refrigeri, s'agape funerari, també de tradició romana, i és que la gent fonamentalment el dia de l'aniversari de la mort d'aquella persona feien un menjar a damunt la tomba, al voltant de la tomba, per rememorar aquella persona i també per fer aquella deposició de restes de menjar o de vi a la tomba. I a les fonts escrites també, i a moltes necròpolis, ho cuinaven allà mateix, o ho calentien com a mínim. Ja en el segle VII, i molt probablement també en el segle VIII, ja gran part d'aquelles habitacions estan enderrocades. Veig, per exemple, aquestes dues tombes ja estan a damunt de l'enderroc d'aquells murs, però aquesta encara segueix funcionant i ja se fan una sèrie d'enterrament més. I aquí fora d'aquí... l'únic element que potser no té a veure amb el món funerari d'aquest moment és aquest depòsit que se construeix aquí. A Tombells, el depòsit aquell està aquí, just a la vora del baptisteri. I és molt típic que a la vora, en el costat de les edificacions, importants, amb teulades importants, això de depòsits d'aigua per aprofitar l'aigua de les teulades. I aquest depòsit, tot apunta que era per això, per aprofitar l'aigua de les teulades del baptisteri. En canvi, aquest forat que vos deia, aquest forat també és molt típic d'aquesta necròpolis, que el que fan és, de lo que s'han menjat, el que han entrat per cuinar, o se s'ho fa escrit en l'aigua i tal, que se'ls han espanyat o que simplement que no poden entrar, ho tiren en aquest forat. En totes, també moltes restes de menjar que s'han menjat durant el refrigeri. I en aquell forat pues, van tornar tot això, tot ben ple de tot aquell material. Aquest recinte funerari que veiem fa un moment. I una recreació de com podria ser, dins aquest recinte funerari, la família reunida aquell dia de l'aniversari de la mort d'aquella persona, i aquí veiem com fan la libació d'aquest vi per tornar a beure. Les fonts escrites ho diuen així tal qual, de tornar a beure i de menjar en els morts. Ja passant en el baptisteri, de Sant Perató, un dels temes que hi havia discussions vicentines que no s'acabaven de resoldre era perquè hi havia dues piscines baptismals i hi havia investigadors que defensaven que la grossa era per batiar en els adults i la petita per batiar en els nens, però que les dues funcionaven en el mateix moment. I en canvi n'hi veia d'altres que deien que no, que segons les fonts escrites això no tenia sentit i que el que havia de ser és que la grossa era més antiga, quan se patiava més en els adults, i en canvi, com que la tendència era cada vegada patia la gent en els futurs cristians més joves, pues s'abandona la grossa i se fa la petita perquè ja patien més. Idò, una de les coses que estic més content d'haver pogut fer a Sant Perató és amb els restauradors, amb el ferrer municipal i amb l'equipatge municipal muntar la infraestructura aquesta per poder aixecar la piscina petita i dur-la a un altre lloc i poder excavar davall. Després la van tornar a col·locar en el seu lloc. Perquè davall de la petita, quan vam excavar tot això d'aquí baix,
van trobar tot això i per al veure eren restes dels escalons de la piscina grossa, ja per les dimensions i per la forma ja ho pareixien, però també vam analitzar laboratoris de Barcelona els components d'aquests fragments d'escaló en unes mostres que vam agafar dels escalons originals de la grossa, vam veure que els components eren 100% iguals. És a dir, que l'única possibilitat és que siguin tots de la mateixa piscina grossa. I el que demostra que la grossa més antiga, que espanyen la part alta, la tapen, i tot el que han espanyat de la part alta l'empleen per fermentar la petita. És a dir, que no havien funcionat mai en aquell moment, que la grossa més antiga i que la petita més moderna. També una altra cosa que vam poder descobrir, si la fixava a la foto dels anys 80, no havíem vist aquests dos elements d'aquí, que se'n troben des de Síria, Palestina, Nord d'Àfrica, Espanya Ibèrica, n'hi ha per tot. Però no hi ha cap font escrita que expliqui per què servien. I avui en dia, la versió més acceptada és que era per rentar els peus en els catacumens. Sí, primer se'ls rentava els peus i després ja sí que podien entrar a batir-se. També la interpretació de que n'hi hagués dues és que una seria per homes i l'altra seria per dones. També penseu que en aquesta època estaven molt, molt separats homes i dones, també per s'hora de fer i fins fa dos dies també. També dins l'Iglesia els homes n'havien d'anar per una banda, que no ens passava. Veieu, si les fonts escrites no ho expliquen i no tothom està d'acord. Idò, una altra de les coses que em pugueu veure és que quan funciona aquesta piscina grossa no sabem quin era l'edifici que anava amb ella, perquè quan construeixen la petita espanyen tot el que hi ha pel voltant i fan un baptisteri nou i clar, aquí ja surt la roca, ja no han trobat cap element d'aquesta fase antiga. Només han trobat la piscina perquè estava excavada en terra i per això la van tapar. L'únic que han trobat és bastant en fora aquests murs, però estan tan en fora que l'avió no tenen res que veure en sol el baptisteri. És una representació de les dimensions d'aquesta grossa es pot fer habitual d'immersió i d'immersió d'adults. També podríem batir a nins, però això, les dimensions, és perquè també ja estàvem batiant adults. I també gràcies a les ceràmiques que hem trobat, poques i tal, igual, sí que em vau veure que aquesta està funcionant en el segle V, no, perdó, que se construeix en el segle V o com a molt tard a l'inici del segle VI. Perquè hem vist que la petita se construeix cap a mitjan segle VI. A mitjan segle VI aquesta ja ha deixat de funcionar. I així, com de la gran no coneixem l'edificació, de la petita, això és el que queda de la piscina petita, sí que sabem que és un gran edifici de planta quadrangular, que té un espai central i com una espècie de deambulatori. Uns corredors en els voltants. Aquí sí que coneixem, aquí sí que s'ha conservat el que s'ha dit. I ja veig que per les dimensions era per patir a nins. El que no sabem és si també feien immersió, que podria ser. Penseu que en el món ortodox fins al dia d'avui se fa immersió, no s'ha perdut mai. És més a Occident que es va perdre. Però que ara hi ha capellans que ho estan recuperant. I doncs no sabem això, si ho batíem per immersió o si ja li feien infusió, com se fa més generalment avui en dia, com si l'any dos ha fet. I ja ho dic, aquesta ja és del segle VI, ja en segle VI, en endavant. Una altra de les coses que hem anat investigant és veure com estava cobert aquest baptisteri. Encara podeu trobar llibres, i llibres editats fa dos dies, que segueixen fent aquesta representació.
com si la piscina estigués a cel obert, no? I això és, és una barra vessada. Totes les fonts escrites i tot el que se coneix del baptisteri d'aquesta època, el baptisteri estava cobert, era un element importantíssim, no podíem deixar allà l'intemperi. O sigui, ja vol dir, aquestes representacions de com si fos un atri romà enmig de la font, això no té sentit. Però també hi ha dificultat per interpretar realment com era la coberta. No? Hi ha distintes fases, distintes hipòtesis, com per exemple aquesta, aquesta altra, nom de ternari. Però a partir de paral·lels d'altres llocs, per exemple aquest d'Aidra, de Tunísia o de Terrassa i d'altres, doncs els plantejaments més factibles, que també perquè els fonaments de Son Parató són molt, pràcticament no té fonaments, són murs bastant estrets i no fet ni el morter de calç, són pedres lligades amb fang, o sigui, tampoc no et pot posar. Per exemple, hi havia gent que defensava si tenia una cúpula damunt, doncs em poses una cúpula amb aquells murs i sense fonaments i tot cau. No. I els plantejaments que seria també a doble vessant, en dos nivells, com la basílica, el que no sabem si seria un poc bé, ja veurem que molt agrada més és aquesta, si la teulada de baptisteri estaria un poc més baix que el de la basílica, o en canvi seria el mateix, que seria tota la mateixa alçada. A veure, la reconstrucció de Sant Parató, veus? Aquí estaria tot. I se manco per aquí, començaria el baptisteri, tot seria la teulada mateixa alçada. Però això que vos deia d'aquests fonaments tan endeudes del baptisteri, no ho trobem a la basílica. La basílica sí que fan una rasa de fonamentació i van assecar fort i la interpretació que per dir més factible és aquesta, que la basílica seria un poc més alta que el baptisteri. Pot ser que hi ha les restes actuals de baix i la part de dalt. I aquí hi ha un dibuix més realista de com podria ser aquest baptista aquí. Estàvem veient segle VI, però veiem que en el segle VII entra com en una decadència i s'hi fan un reforç o es compartimenten els espais interiors. I ja ho he dit, sabem que si està enterrant, tots aquests numerets són tombes que s'han trobat a dins del baptisteri. I del segon que s'està enterrant com a mínim fins al segle VIII. Una d'aquestes tombes que se va apartar un gerrat a la vora del cap d'una difunta. Aquesta també és molt interessant perquè està aquí. Aquí pareix que hi havia una de les portes que podries entrar des del baptisteri a la basílica. Hi ha un lloc privilegiat perquè volien estar enterrat allà on passava tothom, ja fos per un signe d'humilitat, que tothom el pogués trepitjar, com també perquè tothom el tingués present, perquè també si resaves per l'ànima d'aquella persona, ho tenia més bé per anar al cel. I doncs ja ho dic, a la vora de la porta, però també és l'única tomba que han trobat 9 mònades. Mònades de bronzo, però també hem vist que no les van depositar en el moment que van posar el cos. Quan van posar el cos, només hi havia una mònada. Han vist que periòdicament obrien la tomba i hi tiraven aquestes mònades. Però no només les mònades, també les restes de menjar. I ara veiem que de vegades pot depositar. Dipositaven una mica a damunt de forats. No, aquí obrien la tomba i hi tiraven aquestes restes de menjar i hi tiraven monedes. I també hem vist que aquest, que era un home, fins de centenar d'individus com ha estudiat, és més vell
és la persona que va arribar a més edat. Fins l'any passat, d'aquest centenar de cossos que teníem els treballats, no hi havia ningú que hagués superat els 45 anys. I aquest no només va superar els 45 anys, sinó que se calcula que tenia uns 60-65 anys. Una persona que... I no només això també, sinó que ets únic de tots els que hem estudiat que sabia que tenia sobrepès. És una persona obesa, no? Ben alimentada, obesa, que va arribar a molt vell, que era l'enterra en un lloc així privilegiat i que és... Les dues úniques tombes que han trobat monedes, les altres no són nou, també són tres. I també que se dipositaven totes aquestes restes de menjar, era aquella tomba que hem vist a sector sud, que era la més antiga de totes. Aquella, que també estructura tot aquell recinte funerari, aquella i aquesta són les dues que hi tiren aquest menjar i aquestes moltes. Eren personatges. El van trobar també alterat, perquè aquí els conills hi han fet les seves, però sospitàvem que era per qualque banda d'aquí, també segurament per això estava tan espanyat, d'allà d'on obrien la tomba i anaven tirant aquestes restes de menjar i totes aquestes mònades que veus aquí. En canvi, tota aquesta part estava ben segellada, estava intacta, no volies. De darrere de construcció que coneixem, la basílica. Però què passa? Així com del baptisteri, del sector sud i del sector est, us puc contar totes aquestes coses que us he contat i us en podria contar moltes més, però... La basílica, us puc contar poca cosa perquè encara no hem intervengut. No hem intervengut perquè sabem que estava plena d'enterraments. I sabem que té distintes fases. I sabem que encara queden restes de mosaics. Per exemple, en campanyes petites no la volen fer. Fins que no tinguem finançament per poder-la destapar tota d'una vegada i per estudiar tota d'una vegada, on s'estima més, per ara no tocarà. Però sí que, això d'interpretació d'investigadors anteriors en altres, se plantegen aquestes tres fases. Anterior al segle, al mitjan segle VI, seria la basílica sense la capçalera, sense la capçalera tripartita, que seria només simple, no tripartita com aquesta d'aquí. A mitjan segle VI s'hi posen uns mosaics, en el segle VII s'hi afegeixen aquestes estances, però hem escalat una mica per de fora i aquesta evolució és massa simplista, és encara molt més complicat. Segur que és un edifici que dura això, 300-400 anys i que s'hi fan moltes reformes, que encara s'haurien d'estudiar molt. El que sí que també, gràcies a l'estudi de Sílvia Alcaide, que és d'aquí de Manacor, s'ha pogut calcular que era una iglesi entre uns 200 a 400 persones, a l'on d'etjar. De les que se coneixen de les Balears, de totes aquelles que hem vist, és la més grossa que es coneix fins ara. No vol dir que fos la basílica més grossa d'aquell moment. Segurament la de Palència o la de Palma, aquestes grans ciutats, havia de ser més gran. Però bé, que sigui la més gran ja és una demostració de la importància d'aquesta iglesia. I també encaixaria molt bé amb els milers de tombes que estaven ja pels voltants. Veurem, només les que tenim localitzades en aquesta part que s'ha destapat, però per això de mossèn Aguiló, per els testimonis dels pagesos del voltant, per les tombes que hi ha tirades per la carretera antiga i tot això, està clar que són milers de tombes que hi ha. I ja encaixaria amb una basílica que hi caben entre 200 i 400 persones i que està funcionant uns 300 o 400 anys, si fas un càlcul de la gent que se va morir amb una població actual, ja te surten això 2.000 o 3.000 tombes com a mínim. La imatge de la basílica, en totes aquestes tombes, tot això que veus per allà, són les tombes que es van començar a voler. Com a mínim, a l'interior n'hi ha 30, com a mínim. Després, si vas en el baptisteri, 25 més.
si vas en el sector sud, 13 més, i aquí 12 més. És a dir, dins les edificacions, peades tapades, ja n'hi ha 80 com a mínim. Però pels voltants, 150 que tenim localitzades, i allà, si tenim un càlcul en general, me n'anem a 10 mil·lenars. Imatge d'aquests enterraments. La majoria, la gran majoria d'aquests enterraments són individuals. La tomba fan el forat, el depositen, hem vist que el depositen embolicat segurament per un sudari, per la col·locació dels ossos, així com si no hagués estat fermat, els ossos haguessin quedat més estesos en la tomba. En canvi, aquesta posició forçada és perquè estaven lligats. I després de col·loquen la coberta de lloses, i damunt la coberta una altra coberta de morter o de morter de calç en ceràmica matxacada, i ja vol dir que amb aquells forats queda per fer celebracions a la majoria de gent. I casos més estranys són tombes reutilitzades, però també trobam una de cada 10 aproximadament. Aquesta era una dona, però quan encara no s'havia rodit del tot, tornen a obrir la tomba, agafen les cames, encara amb certa connexió anatòmica, li col·loquen al damunt del pit i enterren aquest infant. O aquest que s'ha vist que primer se va morir un home i després, al cap de poc temps, li enterren una dona al costat. També és molt típic que si hi havia un enterrament més antic, que originalment estava ben col·locat, el que fan és que tiren tots els ossos a un extrem i n'enterren un altre aquí. Això una de cada 10 tombes. La normal és només un individu a la tomba. I aquestes ceràmiques, tots deduïtes, perquè ja anem a lo que és el final. Nosaltres no hem tingut encara l'oportunitat d'excavar aquests nivells d'incendi. No els hem trobat. I d'una sempre hem estat excavant, llevat d'una coseta que ara veurem, coses que ja estaven excavades. Però recuperant les ceràmiques senceres que hi havia davall d'aquest nivell d'incendi, que són aquestes en gran part, ja veiem que com a mínim estem a final del segle VII o ja en el segle VIII. Després, en la datació de carboni 14, també veiem que n'hi ha que som del VII o del VIII com a mínim. Podrien ser fins i tot de nou d'hora. És marge. Per exemple, aquesta tomba sabem que és entre 770 i 970. Podria ser del segle X, també. Les ceràmiques i això que n'han trobat pertot, pareix que estarien més cap al segle VIII o IX. En el segle X no ho pareix. Però és una de les coses que mos aniria molt bé per afinar, per allò que dèiem. Aquest incendi és degut a aquestes ràtzies dels musulmans, del 707 o del 848, i això és el que fa que som pertos a Cali. Això és el que mos agradaria anar a aclarir. També si tenim sort i que alguna d'aquestes zones que excavam trobem una habitació d'aquestes i per trobar material sol o carbó en sol, sols per fer de tercera per carbó i 14 i acabar d'afinar aquest incendi de quan és. També una altra de les coses és que amb aquest incendi no ha associat violència, no han trobat morts allà, matat, gent clarament assassinada, no s'ha trobat cap enterrament, cap resta de trumes en aquest mes. És a dir que tampoc no se pot descartar que fos un incendi fortuït, que a l'antiguitat n'hi havia molts, que hi havia molta cosa feta amb fusta, però clar, sent un incendi fortuït també sorprèn que sigui tan generalitzat i que no recuperessin moltes de les peces que es van trobant de l'escorció. Però, no ho dic. Ara, i en aquestes zones que veig en groc, són les zones que estem excavant avui en dia, que aquesta d'aquí, tenien il·lusió de trobar una d'aquestes habitacions a nivell d'incendi, no, resulta que aquí no hi ha estructures. Aquí no n'hem trobades, i han passat unes màquines per aquesta zona d'aquí, i un georadar, que se diu, i em dic que tampoc no en surten d'estructures. O sigui, aquí estan trobant un gran espai a l'aire, al cel obert,
que per unes monedetes que han trobat i les restes de la ceràmica i dels ossos que trobam, que estan molt, molt, molt esclafades i molt rodades, eh? És molt típic de l'antiguitat i de l'època medieval. Dels carrers i les places passava això, la gent tirava la porqueria, no se recollia i com que hi passava molta gent, s'anava esclafant i s'anava triturant i quedava molt petit i s'anaven acumulant aquestes porqueries allà. I això és el que no anava trobant allà. I per això ho interpretam com una espècie de plaça, no una plaça edificada, sinó un lloc que ha quedat sense construir i on la gent, per exemple, hi podria fer mercat. S'ha vist de com estava l'any passat. Ara estan fent feina aquí i han trobat una altra vegada tot ple de tombes. I de breus conclusions, clar, tot això, fins aquí, és la finca pública. Això és propietat de l'Ajuntament de Manacor. I tenim excavat una quarta part, però sabem que tot està ple d'estructures, tota aquesta altres estructures i tombes. Però és que el jaciment és molt més gran. Tota aquesta taca verda, vull dir vermella, per tot aquí saben que surten ceràmiques, saben que gran part de tota aquesta zona d'aquí a Mossèn Iquiló va trobar tombes, això que veig que en negre és la basílica i això que veig en blanc és el que està excavat. És a dir, que encara mos queda moltíssim per excavar, per poder arribar a interpretar que era son per a tot. Que aquí és la gran pregunta que sempre em fa tothom i que no puc contestar. Mossèn Aguiló, ja ho he dit, defensava que era Uyu, que era aquesta ciutat romana que no s'ha trobat. Hi ha altres interpretacions que diuen que si Uyu no estava aquí, que estava per voltants i que era una basílica suburbana. Això és molt típic. Pensava que els romans tenien prohibit enterrar de dins de la ciutat. I era molt típic, doncs, enterraven a de fora, en els camins. Quan se van cristianitzant aquests cementeris, era molt típic també que es construís una basílica. I després, a la gran fase, és que al voltant d'aquesta basílica hi va viure gent, segueixen enterrant, però... És a dir, que per lo poc que encara coneixem, podria ser una d'aquestes. Podria ser una possibilitat, no? Un cementeri cristià que després se va cristianitzant i que al final hi va viure gent en el voltant d'aquesta basílica. També podria ser que aquestes ciutats, aquest municipi romans, que a vegades no tenien urbanisme, no eren grans ciutats edificades, només tenien a fora un parell de temples i la població estava dispersa, que és una de les coses que també se deia de son per a tot. Segurament si no tenien població en el voltant, o sigui, vull dir, immediatament al redador, sinó que era població dispersa que anava allà a celebrar la missa, a enterrar el seu difunt, sobretot els seus fills. Però clar, mos quedaria poder excavar totes les guies, bé, o fer cates en un d'aquests altres llocs, per poder concloure això, no? Si era aquesta ciutat, si eres a la vora d'aquesta ciutat, si era un gran monestir, també hi ha gent que ho ha defensat. Jo crec que és massa gran, que serà simplement un monestir, això és molt gran. O sigui que, bé, doncs ara pots explicar la terra de novedats, però que ojalà d'aquí 10 anys doncs pugui concloure aquesta pregunta final. I si teniu més preguntes,